Horta-Guinardó, la ciutat de l'aigua. Es pot dir que Horta-Guinardó va néixer de l'aigua. La seva situació geogràfica, que s'estén per la serra de Collserola, va propiciar l'aparició de torrents i rieres i va marcar el desenvolupament econòmic i social del territori. D'aquesta forma, l'aigua va permetre l'aparició de masos i, posteriorment, la construcció d'instal·lacions d'abastament i de negocis relacionats. L'abundància d'aigua feia que també hi hagués moltes fonts i que les mateixes es convertissin en llocs de reunió i de celebració. Gràcies a l'aigua, Horta-Guinardó va anar creixent fins a esdevenir, avui, en un indret de Barcelona ple d'espais per descobrir.